Bon dia, ja veus, s'han vist la darrera posta de sol de la tardor, gravada ahir des d'Espanyal des migdia, a 1.400 metres aproximadament d'altura, on veiem aquesta posta de sol, aquest sol com evolucionava, i també aquests nígols, aquesta capa d'estratocúmuls, concretament, que quedaven enganxats a la serra de Tramuntana. Imatges espectaculars com per començar el temps d'avui. Veurem ara altres imatges, en aquest cas estàtiques, que ens heu enviat en el correu. Concretament aquestes d'ahir, la mà ben plana, mà rissada, concretament des de Palma Nova, Sant Maties era, posta de sol d'ahir des de Marratxí, i aquests nígols que veiem a les imatges anteriors, també des de la serra d'Alfàbia, que veiem ahir cap a la serra de Tramuntana. En aquest cas ja veiem la sortida de sol d'avui des de diferents punts de les illes, matinada fresca o freda, ja que ha fet fred a qualque punt. Després repassaran les temperatures mínimes, que han baixat bastant a punts de l'interior de Mallorca. I veiem aquestes boires o boirines també a molt de punts, sobretot de l'illa de Mallorca. Vegin, des de Manacor també ens han comentat que hi havia bastanta boira, i aquests darrers dies també han tingut molta boira, i la situació marítima és bastant tranquil·la aquests dies. Ahir era una mica complicada cap a Menorca, però pareix que s'ha anat millorant aquesta situació marítima. I avui començam estació, començam l'hivern, concretament estem al solstici d'hivern, i veurem ara quatre dades d'aquest dia. Ha començat concretament quan passaven 3 minuts de la mitjanit, durarà 88 dies i 23 hores, concretament acabarà el dia 20 de març del 2015, i s'espera que el començament d'aquest hivern astronòmic, aquestes dues properes setmanes, siguin lleugerament fredes, entre 1 i 3 graus més baixes de la mitjana, i siguin seques. Podria ploure, però molt poc. En general serà bastant seques, sobretot aquestes primeres dues setmanes. Anem a veure imatges en directe des de diferents punts de les illes. Començam a la Savina, 15 graus, 80% d'humitat, i veiem com el vent pràcticament és en calma, bufa de migjorn o variable. Anem a un altre punt de contacte, a l'interior d'Eivissa, concretament a Sant Rafel, 15 graus també, 65% d'humitat, i el vent és molt fluix i variable, veiem 4 nígols prims, 4 cúmuls. Ens desplaçam, en aquest cas, a Mallorca, Palma, 16 graus, 77% d'humitat, i veiem nígols, sobretot cap a punts de la serra de Tramuntana, que queden una mica enganxats cap a aquest sector. I per acabar, acabam a Menorca, a Mahó, concretament 15 graus, 58% d'humitat, i veiem el cel bastant estirat cap a aquest punt, veiem, sí, una capa de nígols també a l'horitzó. Repassam, com han dit, les temperatures mínimes d'avui. Començarem per Mallorca, han baixat bastant, fins i tot 0 graus han trobat a Sant Torrella, a 900 metres. A Campos ha fet molt de fred, aquestes mínimes han baixat fins a 2 graus només. Binissalem, a l'interior de Mallorca, també cap a Enraiguer, 3 graus. També 3 graus han tingut a Llubí, ha fet fresca. La Universitat de les Illes Balears també ha baixat a 3 graus, concretament a l'aeroport de Sant Joan, 3 graus, Manacor, 4 graus, Llucmajor fins a 6 graus han baixat, i ja més càlides, no han baixat tant, cap a punts del port de Palma, amb 8 graus de mínima. Repassam les mínimes d'Eivissa, concretament a Sant Joan de Labritja ha fet fred, han baixat fins a 3 graus, a Eivissa 6, a Sant Francesc de Formentera no han baixat tant. A Menorca, en aquest cas, no han baixat tant, no han baixat d'aquests 8 graus de Mahó o de Ciutadella. Veurem ara la successió d'imatges de satèl·lit Meteosat, i pràcticament veiem com aquest anticicló de bloqueig afecta pràcticament a tota la Mediterrània Occidental, també a la península Ibèrica i al sud de França, i només podem veure nigulades baixes. Situació de sisobàric previst per demà. Continuarem amb aquest anticicló ben a damunt les illes, anticicló que arriba fins al nord d'Àfrica, també abraça tota la península Ibèrica i el sud de França, com han dit, per tant, ens han d'esperar bon temps i res de plogudes. Per tant, la situació per avui cap vespre, de moment tindrà molt de sol, 4 nígols prims, sobretot cap a Serra de Tramuntana, nígols aquests cúmuls que hem vist cap a la Serra de Tramuntana, o llevant de Mallorca, també cúmuls cap a Menorca. Situació marítima que va millorant en vàries de maró, vents més variables, i a les Pitiuses més sol i vents també variables bastant fluixos. La situació per demà,
continuarem amb una situació molt parescuda. Això sí, les boires tornaran a aparèixer cap a l'interior de Mallorca. Farà fred aquesta propera de matinada i núvols baixos sobretot cap al migjorn de Mallorca, també qualque núvol baix cap a Menorca, i més núvols que avui tindran a les Pitiüses. Demà les temperatures encara no variarien. Situació marítima prevista per demà, bastant tranquil·la. Cap al quadrant de Cabrera tindrem àrees de moró, però en general tindríem marejol amb vents de fins a força 3. Encara una mica de la tramuntana ja s'acabaria amb aquests vents de llebeig que haurien de començar a entrar demà de fins a força 4 i també vents de llebeig o variables cap al quadrant de Balears. I s'abans de previsió, pels pròxims dies dimecres continuaríem amb boires, sobretot cap a l'interior de Mallorca, núvols baixos a Mallorca i les Pitiüses, les temperatures que no variarien gaire. Nadal, però és que entraria una mica de vent de mestral que faria començar a baixar les temperatures, sobretot a Menorca i Mallorca, i temps variable. I el dia 26, el dia de Sant Esteve, la segona festa, tindríem més núvols negres cap a Mallorca i Menorca i qualque precipitació o qualque ruixada cap a aquesta illa en tramuntana que s'ha d'anar reforçant i temperatures que haurien de baixar més. Per tant, aquest anticicló podríem dir que continuarà en nosaltres, però pareix que a poc la situació, la tendència és a canviar i han de baixar una mica més les temperatures. Que vagi bé. Adéu.